Benvinguts una setmana més al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà. Una setmana més repassem tot el que ha donat el passat cap de setmana. Un cap de setmana ple de partits amb la competició de les Copes Catalanes de FLAC. També hem tingut Lliga Júnior, encara una mica passada per aigua, i hem acabat finalment amb les semifinals de la Copa Catalana de categoria sènior. Un partidàs. Tot això ho resumim ara mateix. La localitat gironina de Sarrià de Ter va ser l'emplaçament on dissabte al matí vam gaudir amb les finals de les Copes Catalanes de Futbol FLAC. Més de 5 hores de pur espectacle que ens van deixar els primers campions d'aquesta temporada. En categoria sub-11, el format de la final va ser la d'un triangular entre rookies, dracs i reds. El primer partit va ser intens i molt ajustat. Els dracs van aconseguir sumar la primera victòria amb un resultat de 30-26. Els Reds van estar molt a prop de guanyar el millor equip de la fase prèvia, els Barberà Rookies, en el segon partit, però els ballesans no es van deixar sorprendre i van acabar guanyant per 32-27. D'aquesta forma, l'últim duel era una final a totes llums. En aquest partit va sobresortir la figura del que seria finalment el millor jugador de la Copa Catalana sub-11, Ivan Reina. El jove jugador dels Rookies va encapçalar la victòria per 26-13, aconseguint el títol per l'equip de Barberà. En la categoria sub-13 tindríem 4 equips disputant-se unes semifinals entre Badalona Dracs i Barcelona Búfals per un costat i els Celtes contra els Rookies per l'altre. El partit entre Dracs i Búfals va estar molt emocionant i amb alternatives en el marcador, però van ser els badalonins qui aconseguiren la plaça per la gran final amb un resultat de 25-31. Els grans favorits, els Celtes, no van defraudar el públic que es va acompanyar fins a Sarrià de Ter i van col·locar-se a la final, vencent els Rookies per 26-18. En la final de consolació, els Rookies van passar per damunt sense contemplacions als Búfals. En la final, els joves cracs dels Celtes com Eri Fernández, Jonathan Osuna o Leire Ferrón no van deixar opció als seus rivals i van aconseguir el títol per un clar resultat de 32-13. El mateix Eric Fernández va ser nombrat millor jugador de la categoria. Estats partits bastant igualats. Nosaltres, amb el nostre joc de carrera i la nostra defensa, que és el més fort que tenim, la hem aprofitat. Sí, tenim una afició genial, tenim uns pares genials que col·laboren molt amb el club. Estan sempre, si falta alguna cosa, s'ha de faltar. Si algun pare no va portar el nano, el porten. Tenim de veritat que tenim una pinya molt bona i molt maca. El mateix format de competició va tenir la Copa Catalana sub-15. Els pioners s'enfrontaven i guanyaven els Rookies en la primera semifinal, una semifinal realment espectacular, que va acabar amb un resultat de 52-46. En la segona, els Terrassa Reds aconseguirien el bitllet per la final a imposar-se amb un no menys espectacular partit, els Legends de Torrelles, per 33-27. Els propis Legends van aconseguir la tercera plaça passant per damunt els Rookies 37-6 a la final de consolació. La final va ser trepidant i plena d'alternatives. Òscar Punto dels Pioners i Marc Galvez dels Reds eren les principals amenaces per les defenses rivals. Només 2 punts van decidir el maig, que va acabar caient pel costat dels egarencs per un resultat de 34-32. El mateix Marc Galvez va ser nombrat finalment millor jugador de la categoria. Ha sido una felicidad para mí, para los jugadores, para todos. ¿Por qué? Porque hace mucho que no ganábamos y todo. Ha sido una felicidad. Sí, ha sido increíble. El safety. El safety nos ha hecho la el punto. Ha sido el ganador ahí. Como el ataque, con la defensa, ha jugado muy bien. I per últim, la categoria Open presentava un cartell de luxe per a aquesta final de la Copa Catalana. Els locals Wolves van obrir foc davant els veterans i experimentats pioners. Marc García i Samuel Ruiz van ser massa pels de l'Hospitalet, que van donar la cara fins al final, però van acabar perdent per 50-32. Una estona després, els mateixos pioners van patir l'espectacular i efectiu joc dels pagesos White, encapçalats per la parella d'Alejandro Barón i Marc Miñana. 52-0 va ser el resultat final,
i de nou l'últim partit del triangular seria la gran final. El maig no va deixar indiferent a ningú. Joc dels quilats i un marcador que no parava de moure's en alternatives pels dos equips. La igualtat va ser màxima fins als instants finals. Els Wolves anaven per davant, però Marc Minyana va anotar després d'un eslàlom pel costat dret de l'atac barceloní, posant els pagesos pel davant. Ara ja en defensa, els barcelonins van acabar amb les esperances dels de Sarrià de Ter per aconseguir el títol a casa. Va ser el mateix Marc Minyana, més tard nombrat MVP de la competició, qui va tallar les esperances locals i va finiquitar el partit amb una intercepció. Els favorits van complir les expectatives i d'aquesta manera es tancava el dissabte al matí amb el millor futbol flag del país. A la secció de redes socials d'aquesta setmana us portem un parell de reptes al més pur estil americà. Com no podia ser d'una altra manera, els nostres clubs també s'han fet ressò del Mannequin Challenge. Aquí tenim l'espectacular performance que van fer els Bucks d'Argentona. I els cadets dels Pioners no van ser menys i ens ensenyen també el seu. Recordeu que tot el que publiqueu i vulgueu que aparegui en el nostre programa ens ho podeu fer arribar al Facebook i al Twitter de la Federació Catalana. No et perdis res del futbol americà català. Subscriu-te al nostre canal de YouTube. Continuem amb els resums del passat cap de setmana amb la segona jornada de la Lliga Catalana Júnior, una jornada que va tenir les tempestes elèctriques i la pluja com a protagonistes. A Terrassa, els Reds van començar el seu partit contra els Rookies de Barberà, però es va haver d'aturar davant la perillositat del moment. Cap dels dos equips havia anotat encara. A Reus, diumenge al matí, ni tan sols es va començar a jugar el partit entre Imperials i Dracs, i a Granollers, l'estat del camp va impedir també la disputa del Fènix contra Vox. Amb tot això, només tenim dos resultats definitius d'aquesta segona jornada. Els Falcons Senglars es van imposar amb claretat per 33-13 als Pioners de l'Hospitalet, i diumenge al matí, els Barcelona Pagesos van endur-se la victòria de la Barceloneta a casa dels Búfals en un ajustat 14-15. I per acabar el cap de setmana vam tenir un magnífic partit de semifinals de la Copa Catalana Sènior. Els Argentona Box rebien a casa els Pioners de la Sèrie B davant un públic entregadíssim i que va omplir les grades. Els locals volien a tot preu que la diferència de categoria no es notés en cap moment sobre el terreny de joc, i no es va notar. Ya sabíamos que iba a ser un partido bastante duro. Vox siempre ha sido un equipo bastante fuerte, con gente muy grande, con mucho talento. Y lástima de la serie, bueno, de donde están jugando, porque perfectamente podrían jugar nacional. Això sí, el partit no va començar de la millor manera. Els Bucks van haver d'anar sempre a remolc després de perdre la pilota en el primer drive i encaixar el primer touchdown a mans de Danny Belso. Els de Mark Way es van refer i van començar a millorar en defensa, i davant la impossibilitat de connectar amb els seus receptors, van ser els corredors els que feien moure les cadenes. Gràcies a això va arribar el field goal del xutador Marc Mas. El futbol l'hem posat nosaltres, i el toc de sort potser ha estat una mica de part seva. Llavors nosaltres sabíem que el joc de carrera i tot això, doncs ells no podrien avançar, i el joc aeri l'hem acabat parant, però bueno, una petita jugada de mala sort, justament la primera jugada del partit, i després ja el seu joc contrapasse, doncs, bueno, ens han acabat de destruir el nostre joc aeri que teníem, que era bueno, el que pot fer que avancem ràpid i diferenciar doncs, la finalització del touchdown. Ja en el segon quart, el cubi Albert Vila aconseguia trencar el centre de la defensa dels Pioners i anotar per posar els Bucks per davant en el marcador 10-7. La línia d'atac ha sigut esplèndida, els corredors esplèndids, vull dir, ens hem creuat el camp, no sé si han sigut 4 o 5 vegades, tot amb carreres, ells no ens podien parar, però bueno, a l'hora d'arribar al final de tot, pues, ens ha faltat aquelles petites iardes per acabar de finalitzar i d'aconseguir el touchdown per anar a la victòria. Tot semblava que el descans arribaria amb aquest marcador, però els Pioners van treballar de valent per acostar-se a la end zone.
va ser el quarterback Víctor Martín que anotaria a falta de menys de 2 minuts pel descans, donant l'avantatge als de l'Hospitalet. Amb 10-14 tot estava obert per la segona meitat. Les connexions llargues dels blocs no funcionaven i els pioners van imposar el seu joc físic aconseguint una altra anotació, aquest cop de Walter Jublawi. Por cansancio yo creo que les hemos ganado, porque a nivel más o menos estamos al mismo nivel. Encara que quedava més d'un quart per jugar-se, el marcador de 10-21 ja no es va moure més i els Bucs no van poder donar la sorpresa. Els pioners de l'Hospitalet aconseguien així el bitllet per la gran final de la 26a Copa Catalana, on s'enfrontaran el proper diumenge 18 de desembre, a les 11:30 del matí, els totpoderosos Badalona Dracs. Ahora hemos jugado contra el mejor equipo de Catalana, ahora vamos a jugar contra el mejor equipo nacional. Va a ser un partido sumamente difícil. Tenemos nuestras posibilidades, lógicamente, pero va a ser un partido muy duro. Va a ser muy complicado ganarlo, pero vamos a hacer todo lo posible por lograr la victoria. Doncs això ha estat tot en aquest programa. La competició no torna fins al cap de setmana del 17 i el 18 de desembre, així que esperem que no se us faci molt llarga l'espera de moment. Us deixem amb els millors highlights d'aquest passat cap de setmana. Tremendos. Us esperem properament al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà.